Un terç dels presos catalans reincideix. Això són 10 punts menys que la mitjana internacional, una xifra que també a Catalunya baixa al 20% quan els presos ja estan en règim obert. Són dades que ha facilitat la Conselleria de Justícia a la inauguració de la Fira Activa't, una mostra d'activitats que fan els penats, tant a presons com als centres de menors, per orientar-los cap a la reinserció. S'hi pot veure també una recreació del servei d'acompanyament a les víctimes que des de l'abril passat ja han assistit 4.800 persones, o bé exemples de mesures penals alternatives com aquesta. És un curs de seguretat viària per a persones penades per delictes de trànsit, ja sigui per conduir sense carnet, a velocitat excessiva, conducció temerària. Eren classes teòriques, però quan van detectar que un 65% dels que hi assistien eren condemnats per donar positiu en controls d'alcoholèmia, van decidir fer alguna cosa per fer reaccionar els infractors. La resposta la van trobar en unes ulleres que simulen diferents graus d'alcoholèmia. És una sensació d'equilibri. Sembla que es mogui tot. No veus ben bé on t'estan els peus ni la ratlla. Notes distància en els llocs, no calcules, i és, és una imatge túnel, però molt distorsionada. Si aquesta és la realitat d'anar begut, és increïble, no pots conduir així. A aquest conductor el van condemnar a 23 mesos de presó, però el jutge li va permetre commutar la pena per mesures penals alternatives, que es van convertir en treballs per la comunitat, una multa econòmica i aquest curs de seguretat vial. Ara sóc conscient i abans no ho era. Si vas begut no ho ets. Estant seren és diferent, reacciones mesures més. L'any passat a Catalunya, 15.300 persones van fer alguna mesura d'aquestes per evitar l'ingrés a la presó. El que volem és que les persones que el reben siguin més responsables i tinguin més sensibilització de la responsabilitat que té conduir i que evitin situacions de risc que puguin sotmetre's a ells a conseqüències com pot ser cometre un delicte, però també, sobretot, que no hi hagi més víctimes i que la seguretat viària sigui més segura. A més de les dues ulleres que simulen diferents taxes d'alcoholèmia, també se n'utilitzen unes terceres en aquestes classes. Són les de drogues, les de consum canàbic. Si ens les posem, no només hi veiem borrós i distorsionat, sinó que, a més, a la distància aproximada d'un metre, ja veuria dos micròfons. Mireia Segú, TV3, Barcelona.